Jo em vaig dedicar a l'escriptura bàsicament per necessitat d'expressar-te a través d'una manera concreta o específica, ja ve de quan ets molt petit. Vaig descobrir que realment la meva manera d'expressar-me era escrivint. L'ofici d'escriure és un ofici molt solitari, però també requereix molta disciplina. L'escriptor necessita treballar cada dia, cometre milions d'errors i millorar-te, superar-te i superar-te. I a vegades una professió pot esdevenir fruit d'una opció de vida. Hi ha hagut un canvi en els hàbits de la gent a l'hora de llegir. No crec que desaparegui el llibre com a concepte. Benvinguda la tecnologia, però compte perquè hi ha un empobriment del llenguatge. Si el teu vocabulari és molt reduït, com expressaràs tot allò que sents? I si no saps articular el teu pensament, difícilment podràs arribar a conclusions a l'hora de reflexionar. Llegir t'allibera de la roqueria. Et fa pensar, et fa reflexionar, et dona mecanismes de defensa contra l'opressió, contra la demagògia. El Sant Jordi actual no té res a veure amb el Sant Jordi d'altres anys. Ha canviat molt. Les editorials han convertit el Sant Jordi en un mercat que ja no té la significació que tenia abans, que era una festa molt més cultural, i ara és una festa absolutament consumista. L'autor que no és mediàtic és millor que es quedi a casa, de manera que hi ha un desequilibri que és profundament injust. El llibre s'ha desvirtuat molt, és a dir, la gent no li dona tant de valor a un llibre avui dia, perquè hi ha molta banalitat també en el mercat. Proporcionalment sembla que hi ha més escriptors que lectors. És molt sacrificat l'art, en definitiva, però també és una necessitat quan ho portes a dins. Si jo sóc escriptor, només vull ser escriptor i moriré sent escriptor. I és una opció de vida, això sí. La feina d'editor és una feina molt vocacional, és molt difícil. El que busquem no és fàcil, no? La recerca de lectors no és fàcil, hi ha molts continguts. La feina d'editor té molt de passional i molt de vocació. El paper de l'editor, en principi, és el de recabar idees o tenir iniciatives, en aquest cas que després es transformen en un contingut editorial, pensant en un lector final. Sant Jordi, efectivament, és una festa que neix de l'any 30, una idea brillant d'alguna persona que va pensar que valdria la pena celebrar un dia a l'any el fet editorial, el fet del llibre, i això al llarg dels anys ha anat evolucionant, efectivament. Ara, a dia d'avui, té un enfoc realment bastant comercial, és a dir, molt enfocat a la recerca del lector que habitualment no té el costum de comprar, i des del punt de vista dels editors això és una molt bona notícia. Malauradament, el nivell de lectura a casa nostra, però en general al món és relativament baix, hi ha tasca que hem de fer tots, hem de promoure la lectura perquè al final és cultura, i llavors el que permet Sant Jordi és que la gent tingui la tendència festiva, si vols, de comprar un llibre. Creiem que és molt bo pel sector editorial. Un sol dia a l'any s'estima que s'acostuma a vendre entre el 8 i el 10% del total de la facturació d'una editorial a l'any. Sant Jordi és especial, és més comercial que no pas era abans, però també és veritat que vivim temps on val la pena tenir espais on arribar a futurs lectors que habitualment no és fàcil de tenir-los. Ens hem animat a obrir una llibreria perquè jo crec que era l'últim pas que ens quedava en la nostra trajectòria pel món literari. Perquè hem treballat en editorials, hem fet de crítics literaris, hem muntat actes, fa 4 o 5 anys que aquí a Sant Just muntem recitals de poesia, presentacions, la resposta és molt bona, i a banda vivim en un moment en què, tot i que molta gent té la sensació que les llibreries tanquen perquè el llibre electrònic avança, jo crec que és fals. El llibre electrònic ha quedat molt limitat i a l'hora de la veritat tanquen tantes llibreries com n'obren. No som només un lloc on venem llibres i com que els llibres són molt importants, veniu aquí i nosaltres ja us esperem. Promovem actes, som un petit centre cultural i ens inventem aparadors, cartells, rètols, perquè la gent vingueu, passegeu i us sentiu com a casa. També aquest és el sentit del nom, Cal Llibreter. És falsa la idea de que les llibreries tanquin.
Sí, n'han tancat algunes, però fins i tot algunes han tancat per reinventar-se. Aquesta és una experiència que no es perd. Potser hi ha gent que s'haurà passat al llibre electrònic, crec que poca, però hi pot ser. En tot cas, el fet és el mateix. Vine i parlem de llibres. És una cosa que existeix des de fa 3.000 anys, no es perdrà. Casa meva ha sigut sempre un lloc ple de llibres, ple vol dir que n'hi pot haver 30.000 tranquil·lament a casa dels meus pares, i a banda, clar, a poc jo m'hi vaig anar vinculant. La bogeria a la que he entrat al món editorial, que és publicar massa, però excessivament massa, porta que, clar, les llibreries llavors, per Sant Jordi, com que es creu que és el dia de l'any que més es ven, probablement sigui cert, doncs va tinundint. És impossible vendre tot el que et porten. Jo crec que Sant Jordi ara és un gran negoci que a qui realment atrau és els distribuïdors i els transportistes, perquè realment es fan d'or tot l'abril portant llibres amunt i avall d'una llibreria a una altra i al magatzem. I finalment l'oportunitat de certs VIPs o persones amb certa fama mediàtica de vestir-se d'una pàtina cultural. Els escriptors, doncs, bueno, clar, moltes vegades s'hi deixen arrossegar perquè els editors els empenyen a que aquest dia vendràs molt. És fals. Sant Jordi, un cop més, és una gran sorpresa.